Hola amics, estem a punt de fer el sorteig definitiu del bloc de productes, el pack de CDs dels Amics de les Arts. En l'anterior edició ens vam deixar en Jesús, però avui Jesús hi ets. Mira, número 13, aquí. Jesús, aviam. Molt bé. No, està molt desenfocat. Està molt enfocat perquè hi ha molta proximitat. Molt bé, va borratxo aquest mòbil, aviam. Així és. Tia. Jesús, Vale. Jesús Vidal. Al tanto, aquí estem. Número 13. Vale, Eduard, com ho farem? Bueno, tu m'has explicat. Pues. No farem lo de les paperetes, ho farem més modern, ho farem amb un ordinador. Va. I tu tens una pàgina web que genera números a l'atzar. Anem a buscar-la. Dani, tot bé? Tot bé. Estem sortejant, Estàs sortejant. Sí. Voleu música de sorteig? Sisplau. Posa música, sorteig. I l'emoció comença. En Joan Enric ja està fent el post del guanyador, encara no tenim el guanyador, però ja l'estem escrivint. Tenim dades? Que no tenim dades! Atenció, en el Google posem número aleatori. Número aleatori. Pum. Hi ha molta gent que té una pàgina dedicada a números aleatoris. És un hobby, això. Quin agafem, el primer, el segon, el tercer? No sé, fem-ho aleatòriament. El que vingui. Aquest d'aquí. Agafarem generació... Mira, està en castellà, però va, és igual, no discriminarem per res. Aprenda a programar. Hòstia, vaya merda, no? Això no. No, ens ha portat una via morta, això. Sí, perquè ens hem encallat aquí amb números booleanos i aleatorios. Bueno, anirem al primer. No, el primer. No ens ha Si és sortit el primer. prou bé. Mira, ejemplos de uso. Inicio el 0, no, inicio l'1 L'1. i final el 13. El 13. Aviam. Vale. Calcular, diu? Atenció, Calcular. estem a punt de És fer un això. moment històric. Raquel, tens l'1, Andreu el 2, Basilissa el 3, Basilissa, tu ja tens d'això, no? Bueno, si et surt, és igual. Tatiana el 4, 5 Xipi, 6 Carolina, 7 Marina, 8 Josep, 9 Robert, 10 Mire, 11 Laia, Paula el 12 i Jesús el número 13. Pafi. Atenció, generador de números aleatoris a la de 1, a la de 2 i a la de 3. Qui serà el guanyador? Calcular. El 13! El 13! Molt bé! Hòstia, Hòstia. no ho puc creure! Ha Molt bé. guanyat en Jesús! No, ha guanyat en Jesús! El que s'havia quedat fora! És molt fort. Jesús! És molt fort! Molt bé. Molt bé, Molt bé. Jesús. Molt bé. Demano el teu. Demana el teu, Jesús.